Bon dia, alcalde. Bones. Com estàs? Gràcies per haver-me acompanyat avui en aquesta situació que evidentment no és agradable, malgrat un tingui la consciència tranquil·la, el fet de que rebis un paper algú que no està acostumat al llenguatge judicial, que et posin que t'han posat una querella criminal, d'entrada doncs xoca, no? Xoca més quan veus encara els motius pels quals te la posen, en aquest cas prevaricació i desobediència. Només he contestat a les preguntes de la meva defensa. El que esperem i el que demanarem és que la causa sigui arxivada, com també m'agradaria que s'arxivessin totes les causes que hi ha obert contra alcaldes i alcaldesses del país i, evidentment, l'absolució dels presos polítics i que els exiliats puguin tornar a casa. Moltes gràcies a tots. Seguim amb més força que mai. Gràcies.